ja ho saps. Jope, és que m'avoreixo! Doncs t'esperes. Què? Com ha anat l'esmorzar? Fatal. Ja t'has pensat bé allò que em vas dir ahir? Ho tinc decidit. Si avui en Lluïset no menja, plego. És que no li agrada res del que faig. Ai, a mi tampoc. Ja ho tinc. De primer farem una amanida de bacallà confitat amb creixents, d'espinacs i reducció de romesco. Quantum fidels i alòs, van politxis i alòs, poc sucre i molt d'alòs, alòs, alòs i alòs. Ràpid, corre! Ràpid! Fuig d'aquí, que ve el peixot! Si no m'endrapes, t'endrapo jo, m'empatxo! De quina batalla torneu? De la batalla dels fogons. Us presento el gran protagonista d'aquesta nit! En tots vosaltres, el gran Lluïset! Avui, Lluïset, et convertiràs en el mag de la